la barra libre, agárrale. Sempre és un moment perfecte per a que tota la província vos rendisca un homenatge i vos doni la més sincera enhorabona. Crec que sou el viu exemple del que esta terra té com a valors fonamentals, des de la humilitat i l'esforç, des de les bones idees, des del talent, se poden aconseguir les grans gestes. I crec que això és la magnitud del que vosaltres heu fet. Tota la gent que durant tots aquests anys ha fet xarxa, de tota la gent que de forma anònima, inclús en molts casos, en alguns casos de forma està desinteressada, voluntària, ha fet possible que la identitat d'esta província, la identitat d'esta terra, se pugui estar present en cada un dels events, en cada un dels espectacles de xarxa. Si Castelló ha estat present en els majors escenaris del món, es deu precisament no només al vostre talent, sinó a l'esforç, al sacrifici i a la dedicació de tanta gent d'esta terra que sabia que quan estava davant d'una representació en l'altra part del món, no només estava defendent el paper que li tocava fer, sinó que estava defendent també els valors de Castelló i de la nostra província. També és conscient, també som conscients... La publicació fa referència a un període molt específic de la nostra trajectòria, que s'encetà l'any 2008, quan complíem 25 anys de vida, i que perdura fins als nostres dies. Un període marcat per les dificultats econòmiques, que tots ja coneixem, però en el que no hem deixat de crear, no hem deixat de creure i, afortunadament, no hem deixat de viatjar. I de viatjar tant en l'imaginari artístic com en el quilomètric. No de vegades hem aconseguit en aquest període la important fita de poder dir que uns xicots de Castelló que fem teatre ja, per fi, hem aconseguit presentar el nostre treball artístic en els 5 continents del món.